del col·lectiu al món de l'estiari. És una gran satisfacció, avui és un dia històric, no tan solament per vosaltres, sinó també per tot el món del foc, amb el naixement d'aquesta magnífica figura de l'estiari. Jo en aquests moments només se m'ocorreix pensar amb en Joan Arades, el Pujol Mallorca, que veurien amb molt de goig aquesta inauguració d'aquesta estrena, d'aquesta bèstia, que serà un orgull per Sant Quintí de Mediona, per Penedès, pel món del bestiari de foc, com ja des de fa molts anys el gran Sant Quintí i tot el bestiari festiu d'aquest gran Penedès que tenim. Moltes gràcies, enhorabona i endavant.